Jo crec que és molt important que acabem d'una vegada per totes en la nefasta era Montoro. Tant a nivell pressupostari com a nivell d'algunes lleis que han sigut i són extremadament lesives a la possibilitat de fer polítiques per al benestar de les persones. Vull dir, jo puc entendre, no? Vostè parlava i ho junta un poquet en la segona qüestió, en la tercera qüestió que vostè plantejava, no? La contenció de la despesa que diu l'oposició, no? Si hagueren sigut més continguts en la corrupció, a lo millor ara no tindrien que contindre tant la despesa, però bueno, esto aparte. Anem a veure. Jo entenc que s'ha de ser no contingut en la quantitat de diners que s'invertixen en algo. Lo que s'ha de ser contingut és qualitativament en què ens gastem els diners. Ens gastem els diners en la Fórmula 1 i el Sarau? O ens gastem els diners, més bé, invertim els diners en polítiques socials, en la residència que volia l'alcalde d'aquest municipi, en educació, en sanitat, en fer més centres de salut, en fer més col·legis, en fer centres de dia. Aquesta és la qüestió. Perquè això, a més, genera economia i genera treball. Si és que si uno construís, invertís en una residència o en un centre de dia o en un centre per a persones amb diversitat funcional, això és economia, economia de les tres C's, de criar, cuidar i curar, perquè allà treballaran persones i, a més, tindrem ateses a les persones que ho necessiten. No és el mateix que pagar-li al Bigotes no sé quants diners per al pavelló ixe de no sé què. No és el mateix. Aleshores, que s'ha de ser contingut, clar que s'ha de ser contingut, però no és una qüestió quantitativa, és una qüestió qualitativa, és en què ens gastem els diners. Ens gastem els diners en millorar la vida de la gent o ens gastem els diners en regalar-li a quatre amiguets sanguangos els diners públics? I això és la qüestió. Per tant, que s'ha de regular qualitativament la contenció, estic completament d'acord. Ara, així no estem parlant d'això? I estem parlant de la necessitat que tenim totes les administracions públiques de, com deia el president, poder fer pressupostos expansius, però no expansius per allò que és superfluo o suntuari, sinó per allò que és essencial en la vida de les persones i que passa per aquestes qüestions, per la transició ecològica, per les polítiques d'igualtat i benestar, per les polítiques educatives, sanitàries, per tot allò que facilita la vida de la gent. I a partir d'ahir, doncs jo estic segura que el govern d'Espanya ara mateixa té davant el repte d'efectivament contenció qualitativa, però suficiència quantitativa. I traslladat a la pregunta que feia sobre el pressupost de la Generalitat Valenciana, que com anem a compaginar el compromís del president de que seran uns pressupostos expansius amb la crida de l'oposició a la contenció de la despesa, doncs d'esta manera que li estic dient. I en qualsevol cas, si l'oposició segueix pensant que no cal polítiques de benestar, que no calen polítiques educatives o sanitàries, o reforçar els nostres servicis públics, reforçar la xarxa pública de residències de persones majors, si l'oposició pensa això, doncs que li ho expliqui a la ciutadania. Des de luego no és el que està en el pacte de reconstrucció, i tampoc és la línia del Botànic i que hem demostrat durant aquests 5 anys.